A Vila-real hi ha 340 bars, més del doble de la mitjana per habitant de la comunitat. Sens dubte, fan honor al seu malnom de borratxos, encara que potser a eixos bars només se serveixen cafès. En canvi, si parlem de carnisseries, qui penseu que guanya? Exacte, Borriana, que com a bons sardos que són, tenen vora 60 carnisseries i un rècord. Feren un coent, llonganissa típica de la zona, de 160 metres. Una curiositat, mentre que un 26 d'abril de 1908 naixia Juan Barea, artista flamenc fill predilecte de Borriana, un altre 26 d'abril, però de 2006, Riquelme fallava el penal que deixava el Vila-real fora de la final de la Champions, llançant a perdre així el somni groguet. I acabem parlant de diners. A Vila-real hi ha el doble de bancs que a Borriana. I no crec que siga perquè els borrianencs vagin a Burgos a ingressar els seus eurets.